Confirmades totes les sospites, el Consell d'Administració de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus, constituït en Junta General de GECOSA, l'empresa gestora de l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre, ha aprovat destinar 3,2 milions d'euros a favor del Centre Sanitari Reusenc per remoure la causa de dissolució que afecta l'Hospital Sant Joan. Aquesta mesura, ja aprovada pel plenari municipal, ja va ser utilitzada l'any 2016 per pal·liar el dèficit econòmic de l'Hospital Reusenc del 2015. Un cop superada la causa de dissolució, es continua avançant en el procés acordat amb la direcció del CatSalut per crear l'entitat de dret públic que ha de gestionar l'Hospital de la capital del Baix Camp. Precisament en un article d'opinió al setmanari L'Ebre, l'exdirector territorial de Salut Ismael Pinyàs exigeix la postergada creació de Salut Terres de l'Ebre. Lamenta la visió que tenen des de Barcelona de les Terres de l'Ebre, maniquimani diu, i expressa tristor i sorpresa pel silenci de tots els polítics del territori davant una situació que descriu com a greu i transcendent.